Voldria comentar una peça d'informació rellevant que a moltes persones, llegint la Perashà, llegint la lectura d'aquesta setmana, se'ls hi pot haver escapat, se'ls hi pot haver passat per alt. I és quan Moshe i Aaron, en el capítol 5è d'Èxode, Moshe i Aaron es dirigeixen al faraó i li demanen que deixi anar el poble d'Israel perquè adori a Kadosh Baruch Hu, perquè adori a l'Etern al desert. I el faraó contesta que ell no coneix el Senyor, que ell no coneix l'Etern i que no deixarà marxar al desert a adorar-lo al poble d'Israel. Aleshores ens podem preguntar, quina resposta és aquesta, no?, de que el faraó diu que no coneix el Senyor, que no coneix l'Etern? És molt curiosa aquesta resposta. I la veritat és que no només és curiós, sinó que és rellevant, és molt important, perquè amb això el faraó està reconeguent que el Déu d'Israel, el Déu dels hebreus, no està inclòs en el catàleg, entre cometes, en el catàleg de déus d'Egipte. I això és molt rellevant, perquè vol dir que les característiques que té el creador de l'univers no estan incloses en el panteó de déus d'Egipte. Vegem-ho amb una mica de detall. Els déus d'Egipte fan referència a fenòmens naturals, estan lligats a fenòmens naturals i, per tant, responen al cicle vital de la vida del poble egipci a la seva terra. Està, per tant, el poble egipci enclaustrat, està confinat, el poble egipci, als fenòmens naturals i no pot sortir d'aquesta casuística en tota la seva vida i en tota la seva civilització. En canvi, en contrast, el poble d'Israel té el Senyor, té el creador de l'univers com a Déu. I aquest és un Déu que a la vegada és personal i a la vegada és transcendent. Els déus d'Egipte són impersonals, són freds, són rigorosos i s'ensenyeixen el comportament del cicle natural. El Déu d'Israel no només és personal, sinó que transcendeix els límits de la natura. Això vol dir que pot superar les lleis de la natura, perquè ell, per començar, és el creador de les lleis de la natura. Més ben dit, per ell no hi ha lleis de la natura. Per ell hi ha la seva voluntat. Tot es regeix per la seva voluntat. I si la seva voluntat és que l'aigua es transformi en sang, l'aigua es transformarà en sang. En canvi, per Egipte, les normes de la natura són impepinables. I si hi ha alguna situació que sembla que superi les lleis de la natura, és perquè s'ha produït alguna modificació per part d'algun déu que pertany també al seu panteó. I, per tant, tot està dintre dels límits de la natura. Està enclaustrat a la llei de la natura. El Déu d'Israel, en canvi, permet superar les lleis de la natura i al mateix temps és un Déu personal. El contrast és radical, el contrast és extrem. Hem de comentar una cosa a favor del faraó, per això, que en cap moment es burla del Déu d'Israel. Per què no es burla? Perquè el panteó egipci, si té una cosa clara, és el rigor. És una situació de tancament que produeix en els egipcis que fa que l'humor, el sentit de l'humor i la burla pràcticament no tingui lloc. Per tant, això sí que ho podem aprendre del faraó. L'actitud de respecte davant de les coses que tenen a veure amb l'espiritualitat i amb el creador. Així doncs, aprenguem les coses bones d'Egipte i descartem-ne les negatives. Aprenguem-ne el respecte a la divinitat, el respecte al creador de l'univers i rebutgem-ne aquesta visió enclaustrada de la realitat, la qual és superada pel creador de l'univers, que crea la natura i, per tant, la pot superar al moment que a ell li sembli. Els miracles estan oberts al seu accés i també al nostre accés si li demanem amb vehemència suficient. Shalom.